com a passada ràpida us diré que demà hi ha en Jaume Barberà al Casal Marià, que farà una xerrada, aquí s'ha acabat el bròquil. I llavors dissabte, doncs, juntament amb Òmnium, anirem a Barcelona al concert per la llibertat i sortirem del consum a 4:45 de la tarda puntuals. Llavors, ara venen les campanyes que us explicarem. A l'ANC, des de l'ANC a tot Catalunya, doncs es munta dues campanyes molt i molt grans. Una que és el signa un vot per la independència i l'altra que és la via catalana. El signa un vot per la independència doncs començarà aquest estiu i llavors seran uns vots, unes signatures que nosaltres recollirem com a vot i aquest vot el dipositarem a dintre d'una urna, els recollirem tots i després servirà per demanar en els nostres representants polítics que convoquin una consulta. Si això a Madrid no ho veu possible, doncs llavors faríem un referèndum, demanarem que facin el referèndum. Si tampoc és possible fer el referèndum, perquè a Madrid tampoc ens ho deixen fer, llavors aquests vots serviran perquè els nostres representants legals, que són la gent dels ajuntaments, els alcaldes i els regidors, doncs puguin fer una declaració d'independència a nivell europeu o a nivell de parlamentari o en fi. Llavors, això és el signe un vot per la independència i per tant necessitarem gent per recollir vots a tota la comarca. I llavors hi ha l'altra part important que és la via catalana. La via catalana començarà el mes de setembre amb la cadena humana, el dia 11 de setembre, i seran una sèrie d'actes que es aniran fent durant tot l'any, perquè nosaltres calculem que l'any que ve la independència ens ha d'arribar. L'11 de setembre del 2014 ens ha d'arribar la independència i per tant a partir d'aquest 11 de setembre s'aniran fent una sèrie d'actes. El primer és la cadena. La cadena de moment encara no ens hi podem apuntar, però sí que sabem que la gent que s'hi vulgui apuntar particularment podrà fer-ho amb una web determinada que ja donarem més endavant i que es podran apuntar de 5 en 5. Si ho feu a través de les assemblees territorials, doncs nosaltres apuntarem autobusos complerts, apuntarem packs de 60 o 70 persones complerts perquè puguem anar tots en un mateix lloc, en un mateix destí, llavors ja en parlarem més endavant, però encara de moment no és possible. I dintre la via catalana, el que també és molt important, doncs és això que ens ha explicat en Jordi. Un acte que volem fer nosaltres potent a la Garrotxa i que pot ser un referent a totes les comarques de Catalunya, perquè volem que sigui tota la comarca la que es posi de peus, la que demani la independència, no que fins ara només s'ha fet el poble tal organitza un acte i el poble tal n'organitza un altre i el poble tal un altre. No, nosaltres el que volem fer és que tota la comarca es posi de peus, que sigui tota la comarca la que vingui aquí a la capital de comarca i que vegi la necessitat de que demanem la independència i mostrem a tot Catalunya i mostrem als espanyols de que és tota una comarca ja la que es posa encesa, la que necessita proclamar la independència. I entraria a formar part dintre d'aquests actes que l'Assemblea té pensat organitzar per tot el territori durant aquest últim any que ens queda formar part de l'Estat espanyol i demanem la col·laboració de tothom i de totes les entitats perquè puguem ser un referent a la Garrotxa. El dia 5 d'octubre és el dia que nosaltres volem que volem fer aquest acte potent a tota la comarca. I per què demanem ara la gent? És clar, perquè s'ha de preparar, no? Perquè volem que sigui tota la comarca, volem que siguin tots els pobles, tots els ajuntaments i per tant necessitem preparar-ho en temps. Evidentment el dia 11 de setembre serà molt important i hi haurà tota la gent de Catalunya que estarà formant una cadena i quan s'haurà acabat doncs tindrem moltes ganes de fer més coses i moltes ganes de bellugar-nos. Doncs llavors tindrem el dia 5
d'octubre aquí a la comarca de la Garrotxa, doncs que podrem bellugar-nos i mostrar als garrotxins tota la independència que podem portar a sobre. Serà un acte festiu que el farem aquí a la comarca de la Garrotxa. Llavors, el que pretenem és que tots els pobles hi vinguin a mostrar una mostra gastronòmica. I llavors què vol dir? Doncs que els hi donarem un espai aquí dintre el centre d'Olot i podran muntar-se aquell espai i podran fer i el que vulguin i la gent podrà passar. Llavors, bueno, quan s'acabin, bueno, això serà durant de 6 a 9 del vespre. Llavors hi haurà un altre acte comú que serà conjunt i després hi haurà un concert que faríem o bé al Firal o a la plaça de Braus o no sabem exactament on allà on muntarem. El que sí que volem és que tota la gent que participa doncs, sigui gent de la Garrotxa, tant si és dels pobles i els actes que munten, doncs que sigui gent de la Garrotxa, com els músics, doncs que també muntin el concert, que també sigui gent de la Garrotxa. Serà un acte lúdic perquè poden portar-hi gegants, es poden fer activitats vàries i, bueno, i té cabuda tothom. Si hi ha gent doncs, que diu, ostres, a mi m'agradaria molt fer una cosa perquè sóc especialista en fer macramé i vull fer un taller de macramé, doncs que ens ho faci saber i també li donarem un espai perquè ho pugui fer. Bueno, de moment anem treballant a tots els pobles, anem trobant totes les entitats, hem parlat amb tots els ajuntaments, hi ha ajuntaments que s'ho estan pensant, perquè és clar, això vol dir que representa que han de trobar les entitats, la gent educada, i per tant s'ho estan tots, bueno, ho estan pensant, però la resposta és bona. Perquè les entitats, doncs hi ha moltes entitats de què han de parlar amb els seus membres i tot plegat, però ho veuen amb bons ulls i ho veuen amb bona perspectiva i ho veuen que pot ser molt interessant. Llavors, ara estem treballant perquè la gent s'hi vagi apuntant de mica en mica i bueno, doncs creiem que sí que ha començat, que hi ha gent que ha començat a donar respostes i suport en aquest acte.